Deixa, cara, que aí na praça tá tocando a timbra. Tchau, tchau. Que eu me quedo com a minha cultura. Escolta, maca, sóc la seva dona. A mi no em fa falta demanar hora per venir-lo a veure. Hola, bona tarda, que has notat Hilton? Sí, miri, voldria fer una reserva per aquesta nit. Senyor Pidal, m'hauria de fer una reserva per sopar i una habitació per dues persones aquesta nit a les 21 hores o a l'Ix. Però si la seva dona ha dit el Hilton. Ah, l'Ix, ah, l'Ix. I tu què casi li diria a la teva dona que de veritat que no les tenim per sopar? Ja tancaria la consulta quan ell es deixi la senyora Rius.